Bé, aquest malauradament és un dels punts que també hem estat intentant parlar tant amb serveis tècnics municipals com amb l'equip de govern sobre aquest conveni i futura modificació bàsicament del POM, perquè és un tema que ens preocupa. És un tema que ens preocupa i que malauradament no hem trobat ni el suport, ni el consens, ni les ganes, fins i tot pràcticament, de voler-ho parlar i definir-ho de cara a un futur. Creiem que el que estan tramitant vostès és un greu error. Creiem que clarament ens estem equivocant. Estem fugint del foc i caurem a les brases, com diu bàsicament. És a dir, estem fent un mal pas, és salvar-se d'un perill i d'un mal pas per caure en un altre encara de pitjor. Estem aquí bàsicament com a conseqüència d'aquella mala planificació que abans explicàvem, d'acord, en relació al POM. Estem aquí com a conseqüència d'una sentència que explicava molt bé el senyor regidor, com a conseqüència de la sentència de Can Turuguet. El POM bàsicament definia part d'aquesta pastilla que avui en dia hi ha aquest conveni com a habitatge, i és aquesta sentència del POM i és aquesta mala justificació que va haver-hi en el POM, d'acord? És a dir, aquesta mala justificació amb la qual el que feia era dividir aquesta pastilla del carrer d'Itàlia en dos tipus d'usos diferents, que el que feia bàsicament que va fer que un jutge això bàsicament s'ho carregués, d'acord? Però, en previsió al POM, aquí crec que sí que identificava, recordeu on estàvem abans, és a dir, aquella manca realment d'habitatge, aquesta necessitat de tenir espais de transformació per construir habitatge, doncs el POM definia aquest àmbit com un àmbit d'habitatge. Malauradament, aquella sentència, en aquest cas, s'ho va carregar. I en vez de tornar a fer una reflexió, que és una mica el que demanàvem, és a dir, tenim realment un espai que està dintre de rondes, tenim un espai que està a tocar de la carretera nacional 124, tenim un espai que està just a tocar del futur àmbit de transformació de la Plytex, que generarà un nou front de façana a la carretera B124 i que, per tant, permetrà transformar d'alguna manera la carretera, aquesta carretera des de la malagonyada o malnombrada rotonda del Mercadona fins al que seria la futura rotonda davant de l'Institut Vell. Doncs tenim aquest àmbit de carretera, que avui en dia és una carretera, però que té l'aspiració de transformar-se en una avinguda. I aquest projecte, precisament, el que fa bàsicament és anar en contra d'això, és carregar-se aquesta voluntat, bàsicament, de transformar aquesta carretera en una avinguda. És un projecte que, bàsicament, consolida i posa més oferta comercial dintre del municipi. És a dir, el que s'està aprovant, bàsicament, amb aquest conveni és l'obertura a que hi entri un nou Lidl i un McDonald's, bàsicament, en aquesta zona d'aquí, que és el que el propietari d'aquest sòl vol bàsicament impulsar. I jo em pregunto si això és el que realment volem per Castellar. Un McDonald's, de veritat? Això és el que millor podem oferir a la ciutadania de Castellar? Més activitat comercial de gran superfície? Això és el millor que podem oferir a la ciutadania de Castellar? Això és el que estem aprovant, bàsicament, en aquest conveni. A més, li deixem tota la modificació del POM, bàsicament, en aquest propietari privat, sí que suposo sota la supervisió, naturalment, dels serveis tècnics i, per tant, l'aprovació inicial, provisional i definitiva per part de l'Ajuntament de Castellar. Però realment, realment això és el que volem per Castellar, és a dir, aquesta manca de sòl d'habitatge que necessitem, aquesta pressió que tenim sobre l'habitatge, sobre els preus de lloguer, sobre el preu de l'habitatge lliure, realment, i el poc sòl que tenim i que podem transformar dintre la trama urbana consolidada de Castellar, el dediquem realment a una gran superfície i a un McDonald's, per no parlar ja del fet de la rotonda, que no entenc quina mania ens ha agafat una mica amb les rotondes de Castellar. No entenem aquest conveni, sincerament no entenem, però a més hi ha una cosa que encara ens preocupa més, que és que hi ha un punt que diu atès que la vigència del conveni serà de 4 anys, prorrogable a 4 anys més. De veritat ens estem lligant a 8 anys amb aquest senyor? Però
no ho entenc, realment no entenc. Estan condicionant bàsicament tot aquest àmbit els propers 8 anys, està subjectes bàsicament a l'especulació bàsicament del mercat per un promotor immobiliari, quan realment podríem tenir una opció de castellà, una entrada de castellà molt més digna, molt més amable, molt més pacificada, molt més que afavoreixi bàsicament la relació entre les dues carreteres, entre els dos costats, entre les dues relacions dels futurs habitatges de la Playtex i aquest espai. És a dir, realment no ho entenem, els hi torno a demanar que s'ho repensin, els hi torno a demanar que acordin bàsicament, que no condicionin aquesta transformació de castellà pels propers 8 anys, que tinguin en compte l'oposició, que tinguin en compte un model de castellà que bàsicament afavoreixi, sobretot, el petit comerç, el comerç de proximitat, que afavoreixi bàsicament l'accés d'habitatge i no bàsicament una transformació que el que fa és afavorir grans superfícies comercials, que afavoreix una mobilitat poc sostenible i que bàsicament una tipologia d'activitat comercial que, sincerament, no sé si és la que en castellà es mereix. Gràcies.